Continuem amb el tema 1, que ens vam deixar l'última part en el que havíem de parlar de la taula periòdica. Bé, en la taula periòdica els elements, com veieu, estan ordenats aparentment per ordre de pes atòmic, amb files i columnes. Hi ha alguna excepció, com per exemple l'ordre entre el cobalt i el níquel, ja que el cobalt, per exemple, té un pes atòmic superior al del níquel. Malgrat tot això, l'ordre de la taula periòdica està fet de tal manera que en les columnes, els elements, per exemple, alcalins, tots tenen almenys alguna característica comuna. Per exemple, tots els elements alcalins tenen tendència a perdre un electró i formar el corresponent catió, per exemple, en el cas del sodi, el catió sodi positiu. I al igual passa amb el potassi o el rubidi o el cesi. A mesura que ens anem allunyant de la part de l'esquerra, augmenta la tendència dels elements a guanyar electrons i ens trobem al límit amb els elements, per exemple, anomenats halògens. Els halògens tenen tendència a guanyar un sol electró per passar a la configuració electrònica, com veurem després, del corresponent gas noble que tenen a la dreta. La major part de la taula periòdica consisteix de metalls. Si tracem, com veieu, aquesta línia diagonal que va des del bord a per sota del radó, resulta que ens trobem que els elements no metàl·lics són els que estan situats a la dreta d'aquesta línia, no metalls. La resta d'elements són elements metàl·lics. Els metalls tenen la tendència a perdre electrons i formar el corresponent catió. El nombre de càrregues positives que poden assolir dependrà de la seva configuració electrònica. Una cosa important és que els elements frontera, on estan situats en aquesta diagonal i alguns per sobre i per sota, com l'antimoni o el germani, tenen característiques que no són ben bé de metalls ni de no metalls i que s'han d'estudiar bàsicament un per un per veure quines són les seves característiques principals. En aquesta taula periòdica teniu dibuixada les configuracions electròniques de cadascun dels elements. En aquest cas només la configuració electrònica de la seva capa de valència. Com veieu, els elements alcalins dels que hem parlat abans són elements que només tenen un electró a la seva capa de valència, mentre que els alcalinoterris, els de la segona columna, tenen dos electrons a la capa de valència. Com hem vist abans, els metalls alcalins, aquest únic electró està pobrament enganxat amb el nucli, o sigui, està feblement apantallat pels altres electrons que està per sota, de tal manera que és molt fàcil que el perdi i passi a tenir la configuració electrònica del gas noble anterior. En el cas, per exemple, del liti seria l'àtom d'heli. Mentre que els elements, com veieu vosaltres, que estan situats al costat dels gasos nobles, però per la dreta, els que hem anomenat abans halògens, la tendència és la contrària. Fixeu-vos vosaltres que en la darrera capa de valència els orbitals P tenen 5 electrons. Si l'omplim amb un electró més, assoleixen la configuració electrònica del gas noble que tenen situats a la dreta. Bé, d'entre totes les propietats periòdiques que podem estudiar a la taula periòdica, hi ha 3 molt importants. Una és el radi, una altra és potencial d'ionització i també l'afinitat electrònica. Es defineix com a radi pels elements que formen materials que constitueixen un sol tipus d'element, com per exemple els metalls, a la meitat de la distància
que hi ha entre dos nuclis del mateix element, de dos elements que a més s'estiguin tocant en algun punt. D'acord? Si d'alguna manera nosaltres podem mesurar aquesta distància mitjançant alguna tècnica espectroscòpica, només hem de dividir per la meitat i trobarem el seu radi. Es denomina radi metàl·lic per aquells elements que tenen característiques de metalls. Pels elements covalents, o sigui que comparteixen electrons i que corresponen en general als elements no metàl·lics, es defineix el radi covalent en aquest cas també com la meitat de la distància que separa tots dos nuclis. És clar que si tenim substàncies que contenen dos tipus diferents d'àtoms, la meitat de la distància que separa tots dos nuclis no correspon a cap tipus de radi. Ara bé, si per exemple nosaltres som capaços de determinar la distància en un compost que contingui dos àtoms idèntics, el seu radi covalent, mesurant la distància entre dos nuclis, com per exemple l'enllaç carboni-clor, i restant la distància que sabem nosaltres del radi covalent del clor, podem d'alguna manera saber quina serà el radi de l'àtom de carboni en aquest cas. Per tant, és necessari dur a terme una sèrie de taules en les que es medeixen tots els radis covalents i, per tant, a partir d'aquests radis covalents és possible mesurar distàncies d'enllaç en substàncies desconegudes. He de dir en aquest cas que no tots els radis covalents de tots els àtoms són idèntics, ja que depenen moltes vegades de les característiques de l'enllaç, si és un enllaç covalent pur o és un enllaç covalent amb un cert caràcter iònic, covalent polar. Les tendències dels radis dels àtoms al llarg de la taula periòdica són fàcils d'esbrinar. A mesura que nosaltres baixem dintre d'un grup, o sigui, una columna, els àtoms es fan més grans. Recordeu que, senzillament, amb el model de l'àtom de Bohr ja comprenem això. Els electrons que es situen en els àtoms es situen des de més a prop del nucli fins a més lluny del nucli, respectant una sèrie de regles. Per tant, a mesura que nosaltres anem posant electrons, evidentment els anem situant més lluny del nucli. I per tant, com veieu vosaltres, en aquest cas, el radi dels àtoms, per exemple, d'alcalins en fase gasosa, van augmentant a mesura que baixem dintre del grup. Quan anem d'esquerra a dreta, què passa? Recordeu que en el model, per exemple, d'àtom de Bohr, que ens serveix per explicar aquesta tendència, els electrons es situen en capes. Ara bé, en el cas que nosaltres anem omplint electrons des del liti fins al neó, si recordeu vosaltres, aquests electrons que es situen dintre de la mateixa capa, la capa que correspon, en el cas del liti, a la capa número 2. Ara bé, a mesura que anem omplint aquests electrons, també anem omplint el nucli. Per tant, augmenta la càrrega efectiva del nucli. I, per tant, aquests electrons que situem tots ells dintre d'una mateixa capa, cada vegada veuen més càrrega nuclear i, per tant, es senten atraiguts per aquesta càrrega nuclear i hi ha una certa contracció que compensa, en certa manera, a la repulsió entre els electrons de la mateixa capa. Per tant, com veieu vosaltres, la tendència és que quan anem d'esquerra a dreta, el radi disminueix. I quan anem de dalt a baix, el radi augmenta. Un altre aspecte que hem de tenir en compte i que està relacionat amb aquesta càrrega efectiva i en definitiva també amb el radi és l'energia que necessitem per arrencar un electró de la capa de valència. Aquesta energia es diu que se li dona el nom d'energia d'ionització. Llavors, en tot cas, els metalls, com veiem en aquest dibuix que tenim a sota, tenen tendència a perdre electrons, d'acord? En lloc de guanyar electrons, per aquesta tendència que tenen a assolir una configuració de gas noble. Com veieu, en aquest cas, la tendència general de l'energia d'ionització és que augmenta, com veieu vosaltres, quan
dintre d'un període anem d'esquerra a dreta, en general. Per exemple, com veieu vosaltres, de liti a neó, la tendència és a augmentar l'energia d'ionització. Ara bé, hi ha, sobretot en el segon període, dos excepcions. Una és quan passem de beril·li a bor, en el qual hi ha una disminució, perquè el bor té una energia d'ionització més petita que la del beril·li, i quan passem de nitrogen a oxigen. Això se sol explicar donant importància a la configuració de la capa a la qual nosaltres estem arrencant aquest electró. Per exemple, en el cas del nitrogen, que té una configuració 2s2 2p3, fixeu-vos que en el cas de l'orbital P la màxima quantitat d'electrons és 6. 3 és exactament la meitat. I si fem una representació de com estan situats aquests electrons en els seus orbitals utilitzant el simbolisme de les caixetes, fixeu-vos que en aquest cas, pel cas del nitrogen, la configuració que correspon als orbitals P del nitrogen és d'una configuració de capa semiplena. Si nosaltres arrenquem un electró, el que estem és trencant aquesta configuració de semicapa. Una altra manera que ho podem explicar és què passa amb l'oxigen. En el cas de l'oxigen, la seva configuració és 2s2 2p4. Quina és la seva configuració utilitzant el simbolisme de les caixetes i electrons? Fixeu-vos que en el cas de l'oxigen tenim 4 electrons en els orbitals P. Si nosaltres arrenquem un electró, per ionitzar, assolim la configuració de capa semiplena. Per tant, també podem dir que en el cas de l'oxigen, l'energia necessària per arrencar aquest electró és favorable respecte al nitrogen, ja que assoleix una capa semiplena. I si suposem que aquesta és una configuració electrònica estable, doncs expliquem això. En el cas del beril·li al bor, la situació és la mateixa. En el cas del beril·li tenim la capa 2s2 plena, per tant, si arrenquem un electró, passaríem a un 2s1. Mentre que en el cas del bor és 2s2 2p1. Què passa? Que si arrenquem l'electró, únic electró de l'orbital P, assolim una configuració de capa plena, que és la 2s2. Per tant, ha de ser favorable. A mesura que baixem dintre dels corresponents grups, 3, 4 i tal, aquesta tendència, com veieu vosaltres, es trenca. I només hi ha les excepcions en el segon període. L'altra tendència dels àtoms és a agafar electrons. És l'última que veurem. Aquesta tendència s'anomena afinitat electrònica i estava dibuixada en la transparència anterior. En el cas que el liti, per exemple, si agafés un electró, tindríem el liti negatiu. És una situació poc probable, però s'han obtingut experimentalment els anions dels corresponents metalls alcalins, en situacions bastant extremes, tot sigui dit, i sobretot pels metalls més grans, com el sodi i el potassi.